Perfecte. Doncs bona tarda, Sem, bona tarda, Javi. Som aquí una tarda més amb el Dialogoteus, que per qui no ho hagi vist encara. Bàsicament el que fem és posar en comú, fer una trobada entre campanyes que hi ha hagut a Goteo i veure què en surt, no? I trobar doncs, els punts en comú i comentar una miqueta, no? Doncs com ha sigut llançar la campanya i com els hi va a l'entitat i en el seu dia a dia, no? I potser fins i tot aprendre alguna coseta d'elles i aprofitar aquesta trobada. Doncs benvingut, Javi, Ben trobat, moltes gràcies. benvingut, Sem. Què tal? Encantat. Perfecte, perfecte. I jo començaria directament, i d'una manera que em sembla que és així com més simpaticota, que és doncs, preguntar-vos com vau arribar, no? Cadascú al vostre projecte, i què és el que us va il·lusionar tant com per ficar-hi les banyes, com sé que hi fiqueu els dos. No sé, podem començar amb en Javi, per exemple. Molt bé. I jo sempre dic que jo era un ca perseguint cotxos perquè tenia molt d'interessos i tal, i estava en un punt de la meva vida un poc estrany i en aquell moment que vaig deixar just un voluntariat va passar tot el tema de que va tancar el cinema Renoir aquí a Palma. I bé, vaig dir, mira, jo necessitàvem voluntaris, a punt. Necessitàvem gent per la junta directiva i a punt. I aquí, quan varen començar a organitzar les coses, ens vam donar compte que necessitàvem mans de gent en el dia a dia i, sincerament, va ser un procés molt estrany que de sobte van dir, aquest tio és jove, té temps i és més econòmic que un gerent del mercat, per tant, pel niño tonto, saps? I vaig acabar a Cine Ciutat, però és veritat que el mateix que això d'un cap perseguint cotxes, si la ciutat, com que tenia totes aquestes vessants mediambientals, culturals, socials, sí que és veritat que aglutinava d'innovació tecnològica, aglutinava molt d'aquests interessos i me va servir com un prisma, no? I era un puesto molt xulo per jugar. I aquí de 10 anys, per 11 anys quasi ja, jugant. Genial. Sem. La meva història és llarga, la resumiré perquè no tenim tot el dia, però bé, jo vinc molt del món de la comunicació, de la gestió cultural, he estat molts anys en teatres, en companyies, amb el Polirama, amb el Victòria, amb el Mago Pop, de Goll de Gom, bueno, una mica ajudant i portant una miqueta tot el que m'anava arribant, no? I bé, fa cosa d'un any i mig, l'Anna Rosa Esquella, que és la productora executiva de Goll de Gom, em va dir, mira, escolta'm, la Isona Passola, que és molt amiga meva, productora de cinema, li ha arribat a les mans una possibilitat, que és la de recuperar els cinemes Texas de Barcelona, i creiem que podria ser una bona idea que una de les sales fos un teatre. A tu t'agradaria fer-ho? O si t'agradaria sumar-te a l'aventura? I jo, sí, o sigui, vaig dir que sí des del minut 1, perquè a més és una cosa que sempre m'havia vingut molt de gust, tenir un espai propi, diguem, ja no només comunicar, sinó poder-lo gestionar, poder programar, poder-hi dir la meva, i des del principi vaig dir que sí. A més, el Texas és un lloc super emblemàtic i, vamos, és que dir que no era molt estrany. Però, bueno, sí que és veritat que en el moment en què ens va arribar la proposta va ser, doncs, a principis del 2021, del 2022, que encara estàvem una miqueta arrossegant que si Òmicrons i Covid i tot, era pràcticament un suïcidi, però vam dir, és igual, bé, estirem de la moto i ja veurem què passa. Genial. Doncs clar, són dues iniciatives prou diferents, no? Perquè una porteu ja una dècada, l'altra, tot i que és una història que ve d'enrere, doncs enceteu alguna cosa supernou. Sí que la pregunta aquesta serà curiosa, no? La resposta, que és que què us va aportar fer la campanya? Perquè, a més, uns va fer la campanya, crec que farà com ja 3 anys, potser, Sí, el 2020. 2020, i l'altre, doncs, tot just acabeu ara, o sigui que potser està més fresc, no? Però m'agradaria saber, doncs, això, com ho viviu els que acabeu de fer la campanya i què penseu, no? Que en aquests 3 anys, doncs, potser ve d'aquí, no? Ve de la campanya feta. Sem, que ho tens més fresc. Jo ho tinc més fresc, ho tinc super fresc. Sí. Ens ha portat moltíssimes coses la campanya. Aviam, jo et diria, clar, com us explicava, el procés comença fa un any i mig, quasi bé.
on comencem a engegar el projecte, comencem a parlar amb l'arquitecte, comencem a mirar opcions, quin finançament podem tenir a nivell públic, a nivell privat, fer el pla de negoci, bueno, ja sabeu, tot el que suposa tot això, doncs és un temps. A més, que quan ens va arribar la proposta encara no teníem ni tan sols la certesa de que podríem llogar l'espai perquè la propietat estava canviant. Bueno, estava sent tot molt, molt, molt lent, no? I clar, ha estat un any i mig de feina fins que arribem a finals de mes de març, que és quan engeguem la campanya, que va ser la primera vegada que dèiem públicament que allò anava a passar. O sigui, fins a aquell moment era una cosa, un secreto a voces, que havíem anat comentant amb gent de la professió i poca cosa més, però que dèiem, bueno, anem a engegar una campanya de mecenatge, però no en tenim ni idea de quina rebuda tindrà. Potser el Texas, pel qui no ho sàpiga, feia 3 anys que estava tancat des de la pandèmia, i dèiem, sí que tenim un cert olfacte de que la gent segueix interessada i que segueix vinculada. Hi havia la plataforma de Salvem el Texas que s'havia involucrat molt amb el projecte, però era com, bueno, això tothom que treballa en cultura ho sap, que fins que no poses les entrades a la venda d'una cosa no saps si funcionarà o no funcionarà, i ens passava una mica amb això. I quan vam anunciar-ho, vam fer la roda de premsa i vam engegar la campanya, el primer dia, ara no recordo exactament, però crec que vam acabar amb uns 20.000 euros, una cosa així, en les primeres hores, va ser un, hòstia, vale, que sembla que això sí que té bona pinta. Si nosaltres pensàvem que el nostre objectiu, almenys el meu, jo era per mi, jo deia, bueno, més de 40.000 euros segur que no aconseguiré. O sigui, segur que no. La gent està en moltes coses i moltes històries i no estarà per posar diners aquí. Jo tenia això molt al cap i clar, quan el primer dia ja et diuen no, que això anirà millor, doncs bueno, ha sigut meravellós, la veritat. I crec que ens ha ajudat, òbviament, amb el finançament, perquè el necessitàvem. O sigui, sense aquests diners no podíem tirar endavant el projecte. No era una cosa d'aquelles de, bueno, anem a provar. No. És que sense aquests diners no hi havia manera, era impossible. Però més enllà d'això és que et genera comunitat, que això era una cosa que per nosaltres era imprescindible. Nosaltres al Texas sabem que és una cosa molt important pel barri, no volíem ser uns intrusos que arribéssim i que ens el fessin nostre d'esquena a la gent, i aquesta complicitat que s'ha format amb la gent del barri, amb el Goteo, ha sigut espectacular, perquè hem pogut conèixer la gent de prop, hem pogut parlar amb ells, molta gent ens ha escrit, molta gent ens ha dit coses, i bueno, hem anat així en aquesta xarxa ja des del principi, abans d'obrir, doncs, bueno, està molt bé. Genial. Javi, què recordes? Sí, en el nostre cas, clar, nosaltres havíem xerrat amb vosaltres un parell de vegades perquè nosaltres vàrem començar sense fer una campanya de crowdfunding així en plataforma i tal, però és evident que Cine Ciutat, quan va néixer, va ser un crowdfunding. Vàrem crear aquest compte corrent d'associació Xarxa Cinema, vàrem treure un correu electrònic que es deia salvemesrenoir@gmail.com, i la gent va confiar en nosaltres i va començar a posar dobbers en aquesta compte, només amb una única recompensa, no? De dir, ser soci, i ja està, i si vols, i si arribam a un nivell decent de socis, i ho farem, no? Per tant, això va ser el 2012, però, clar, sempre hem estat sobrevisquent, passant penes i tal, i per tant teníem aquest núvol, no?, d'un crowdfunding així pròpiament dicho des de fa temps, teníem converses amb vosaltres des de fa temps, però va arribar una cosa que el 2019, així molt ràpida, vàrem rebre una inspecció d'aquestes aleatòries que fa el departament tècnic d'un ajuntament, i mos va tocar, i va dir, ai, idò, mira, si t'ha tocat aleatòriament i resulta que la teva instal·lació elèctrica ja no està en normativa i l'has de canviar. I si no la canvies, hasta luego. Clar, nosaltres, que gairebé no teníem ni per sobreviure, no teníem per fer tot aquests canvis. I és quan varen dir, mira, idò, aquesta carta que tenia aquí guardada, no?, aquest botó de darrera opció de crowdfunding, el pitjarem ara. I això va ser a finals del 2019, i vàrem estar construint la campanya, que la vàrem treure dia 12 de febrer del 2020. I, clar, sí, ja està. Vull dir, una imatge val més que 1.000 paraules. Aquí sí que és veritat que hem de dir que des de Goteo vareu ser molt generosos i mos vareu donar opcions de dir, ei, què voleu fer? Voleu ampliar? No voleu ampliar? Mos ajugam. És veritat que veníem d'un mes on la gent, com deien sempre, mos va sorprendre
i un tsunami de suport que haurem dir, ei, mira, i lo tiram, no? Però per contestar més concretament a la pregunta, crec que ho ha dit en Sem, els dos Bs, evidentment, i nosaltres sense aquests dos Bs és que no continuàvem, i de fet se deia sabem Cine Ciutat, la campanya. Però a nosaltres ens va servir per recuperar un poc l'èpica de l'esperit de comunitat i reconnectar tal vegada amb gent i amb col·lectius que el dia a dia t'allunya un poc, no? Sobretot en situacions de crisi. Per tant, és aquesta combinació de finançament i comunitat que m'apareix clau, i especialment a projectes culturals que vols anar més enllà i on està la cultura avui dia. Aquesta segona part de la comunitat és una cosa que no hem de fer no és un detall menor. Vull dir, el dobbers sí, te salva avui, però el que te salva i te manté viu els dies després és la comunitat que fas, i el crowdfunding ajuda moltíssim a fer-la. Genial. Que just anava a preguntar-vos això, no? Què creieu que pot fer el crowdfunding per a iniciatives del món de la cultura i la creativitat, no? I crec que aniria per aquí, no? Heu dit els doblers, comunitat, potser hi ha alguna cosa que li podríeu dir, no? Algú que estigui com més dubtant de no sé si això és per nosaltres. Bueno, jo crec que és per tothom que tingui aquest sentit que deia, no? De comunitat. És a dir, perquè no hem de deixar de banda que hi ha molta cultura o molt d'oci que no té en compte la gent i que no té en compte la comunitat i que l'únic que vol, enteneu-me, que és molt lícit i molt acceptable, que és fer diners i prou, diguem, però crec que sí, una iniciativa cultural el que vol és arrelar en un territori, arrelar la seva gent i tenir una connexió amb les persones, doncs una campanya de mecenatge crec que és una bona fórmula, un bon indicador de veure la salut d'aquella iniciativa i també de veure quines sinergies es poden generar amb les persones, amb les comunitats i veure què surt d'allà, no? Vull dir que crec que, vamos, jo li recomanaria a tothom. I crec que és un cercle virtuós, també, perquè tot això que has dit i que comparteix 100%, que tal vegada per una persona que estigui dubtant ho pot veure com molt filosòfic, no? Molt de missió, visió i valors i tal, però que això, per ser... Ho feim per això, però té una traducció econòmica molt real en el dia a dia, també. Perquè ara xerro de lo meu, però sé que en els Texas també i iniciatives culturals com les nostres per tot el territori, crear aquesta xarxa, aquesta comunitat, ajuda a descobrir nous públics, a que nous públics te descobreixin a tu, col·lectius que resulta que tu ni havies pensat que podien tenir un interès en un espai com el teu o uns serveis com els teus, te coneixen, comences una conversa i descobreixes que hi ha una línia de contingut, i quan parlem de línia de contingut també és una línia de negoci, no? I de llogar una sala o de crear una línia de contingut real, una projecció, en el nostre cas, o un debat o el que sigui, i és un públic que tal vegada no està interessat en el cinema d'estrena, però sí que està interessat o bé en un espai com el nostre, amb gent com la nostra, o està interessat en cinema que tracta els temes d'aquest col·lectiu, no? I totes aquestes coses comencen a partir de que fas aquesta xarxa, aquest teixit comunitari que ve d'una part ètico-filosòfica, però que després també es tradueix en dobbers que t'ajuda a sobreviure en el dia a dia. Totalment, que parlant una mica amb un altre llenguatge, que és el del màrqueting, no? És màrqueting, o sigui, és que és així, és comunicació i és... O sigui, a nosaltres ens ha servit per tot el que comentes, no? És a dir, a nivell de premsa ens ha ajudat moltíssim, o sigui, molta premsa s'ha interessat perquè el concepte del mecenatge de la comunitat ajuda molt, vull dir, de tot arreu, però ens ha servit a nosaltres per comunicar i explicar què és el que volíem fer, era la millor forma o la forma que hem trobat més sana, no sé com dir-ho, per vehicular què és el que volíem explicar i què és el que volíem fer, i que hem trobat moltes coses, com diu el Javier, que ens han anat molt bé. O sigui, des d'una veïna del carrer del costat dient, escolteu, és que jo des del terrat veig que teniu la canonada obstruïda i ens ha escrit a través d'allà, o sigui, una tonteria com aquesta que dius, hòstia, aquesta persona segurament no sabia ni com contactar amb nosaltres i ha trobat És que fa 3 anys que us ho vull dir, però no sabíem qui havia de parlar. O veïns que ens han explicat, vamos, de tot, històries del Texas, dels últims 100 anys que no coneixíem i que no sabíem. Bueno, recuperar una mica la memòria de l'espai. Ens ha servit per moltes coses. Clar, no? És el donar vida a un espai, no? Interactuar amb la gent del voltant, a descobrir, no? Noves maneres o què podríem fer de més.
Sí, perquè per nosaltres... en el nostre cas, bueno, el tema de la memòria sí que ho vull reivindicar en el sentit de que nosaltres vam arribar una mica com Elefante en cacharrería, saps? Vam arribar 11 persones en un projecte que no coneixíem, és a dir, que l'havíem viscut potser com a usuaris alguns de nosaltres de forma més anecdòtica, no? Que sabíem quin projecte era, però que no coneixíem una mica els intríngulis d'aquest espai i que en aquest temps d'aquesta campanya la quantitat de veïns que ens han explicat històries del Texas, de tota la seva història, que té més de 100 anys, són coses que no haguéssim sabut i que segurament s'haguessin perdut pel camí. O sigui, que era memòria popular que s'hagués perdut. I, hòstia, m'ha semblat interessant. Gent que ens ha portat fotos, que ens ha explicat històries. Això va ser un menjador social durant la Guerra Civil. Una sèrie de coses que dius, hòstia, això, si no arriba a ser per als veïns que s'han involucrat en aquesta campanya, no ho haguéssim sabut. M'apareix superinteressant això perquè crec que, i clar, és raro que ho diguem nosaltres, no? Però m'apareix que la combinació dels dos projectes que estem aquí m'apareix molt útil per qualsevol persona que pugui estar mirant això, perquè el fet de que vosaltres fóssiu un projecte d'obertura, de començament, té tota aquesta vinculació amb els arrels i tal, que m'apareix si per nosaltres va ser molt especial per altres coses, rebre aquests correus, aquestes telefonades, crec que a nivell experiència personal jo no me puc imaginar la felicitat i que ha de ser això, no? Però, per una altra banda, també dir i això és una cosa que ja m'ha demanat gent, que no s'atrevia a fer un projecte de crowdfunding perquè tenen en ment la concepció de que això és per començar un projecte, com si fos una ronda de creació i per nosaltres no va ser així. Vull dir, nosaltres ho vàrem fer quan duim 8 anys. I no només un altre pic és per el tema dels dobbers, sinó que també ens va ajudar això, a reconnectar, perquè el dia a dia és difícil, vull dir, ho té unes idees i vol fer unes coses quan comença un projecte i té un pla de negoci i un pla d'actuació quan comença un projecte, però després és veritat que les dificultats del dia a dia te fan això més complicat i per nosaltres, ja t'he dit, va ser molt útil la campanya perquè ens va recol·locar en el mapa tant de forma externa com interna per recuperar, reactivar o renovar aquestes relacions amb la comunitat. Per tant, m'apareix interessant també això, per projectes o per gent que pensa que això només és per començar, no, vull dir, això és per qualsevol moment que tu vulguis, necessitis aquesta empenta econòmica, però també vulguis una empenta de comunitat o retrobar-te en la comunitat. Doncs mira que és curiós perquè aquesta idea, no?, que tenia la gent que una campanya és per iniciar una activitat o per salvar-la en extremis o en un moment molt concret, després de molts anys, tot just ara, estem fent com revisió i començarem a fer campanyes permanents, és a dir, que s'extenen el temps que calgui, i campanyes d'aportació periòdica, no?, a l'hora de donar suport, perquè veiem que és interessant, no? Pot haver-hi un format que sigui que de tant en tant doncs, es rep una aportació, o pot haver-hi un format de renovació de quota de sòcia, per exemple. Que ja et dic, tots just estan començant, hi ha un parell de projectes que ja s'han ofert de manera super confiada i amable, no?, doncs a veure com els hi podria anar. A vosaltres, si haguéssiu d'imaginar, no?, quina utilitat li trobaríeu a tenir una campanya permanent o potser aportacions periòdiques? Creieu que us podria interessar? Sí, tant. De fet, nosaltres, és a dir, quan plantejàvem una miqueta com els diferents estadis de la comunicació, del plantejament del que anàvem a fer, sempre teníem en un primer estadi el tema del goteo, perquè necessitàvem els diners realment per poder aixecar el projecte, fins que no vam començar a veure, vale, això tira en sèrio, no hem començat les obres, és a dir, no ho veiem factible, però sempre teníem en una segona fase, que és la que hem de començar ara, tot el tema dels abonaments, els carrets de socis, és a dir, aquesta connexió més ja de la permanència que tu dius amb el projecte, no? De dir, vale, ara ja has confiat en nosaltres, ens has ajudat a poder engegar, però ara ens agradaria fidelitzar-te i que formessis part del projecte de forma habitual, no? Llavors, clar, per nosaltres ara mateix, entre cometes, per dir-ho, és una mica d'hora encara, perquè no hem explicat explícitament, és a dir, no hem ensenyat la programació, no ha començat el cine a funcionar, no?
crec que encara és una mica d'hora, però sí que quan la gent comenci a veure de què va la cosa i què és el que estem oferint, doncs, bueno, pot ser una eina com per tenir aquest manteniment, no? Sí, jo crec que la paraula clau ja l'heu dita, no? Aquesta fidelització, i aquí és on, pel que comentes, no? Crec que les eines, entendre la campanya o entendre Goteo, en aquest cas, com unes eines disponibles per adequar-les a les necessitats, i m'apareix interessant, perquè al final sí que és veritat que, per una banda, un pot pensar, sobretot, bé, aquesta frase que me varen dir un parell de persones abans de fer la campanya i que tot d'una vaig estar dins la campanya, ho vaig entendre a la perfecció, que és fer una campanya de crowdfunding és una de les coses més maques que jo puc fer a la meva vida i que no repetiria en la meva vida, perquè acabes esgotat. I jo deia, joder, però com és molt estrany, molt extrem, això. Sí, en el final de la campanya dic, no, és que és exactament això, no? Però sí que és veritat que ara ha passat un temps, que ja estic més tranquil, sí que veig les possibilitats i les parts positives d'entendre Goteo com uns serveis i una connexió permanent que pot tenir uns recursos diferents als que tu tens només com a espai. Perquè és veritat que quan estàs en modus mecenatge, penses d'una altra manera i el màrqueting és d'una altra manera. Per tant, crec que és trobar, és obrir el ventall de com relacionar-te amb la comunitat. Sobre la fidelització i això que dèiem, no? D'obrir-se al barri, sí, sabem que Cine Ciutat té un programa de voluntariat. Cines Texas, no sé... Ai, Cines, Espai Texas. No sé si ho han considerat o han tingut en compte. De moment, sí, Cines Teatre. Voldria preguntar això, no? A Cine Ciutat, que ja porteu un temps, com va? O sigui, quines fortaleses hi trobeu i dificultats? I per veure si Espai Texas consideraria que fos interessant, no? Dins d'això de crear xarxa, no? Per nosaltres és un viatge, vull dir que això dona per una altra conversa, no? El tema del voluntariat, però per dir-ho així molt ràpid, és un viatge en el que estem encara, no hem arribat a puesto. Varen començar amb una horitzontalitat extrema, vull dir, en el punt de que, bé, jo he estat a reunions on votàvem, si votàvem una decisió, que clar, jo tenia els cabells llargs i estava molt més en forma, però clar, després de tantes reunions, així acabes mal a nivell de salut. Però mos varen donar compte, també fent xarxa, fent comunitat i duint de gent especialista en el tema, de que la participació, la col·laboració, la gestió col·laborativa i el voluntariat té vessants molt més modernes, contemporànies, de participació, que no és aquesta horitzontalitat extrema, i nosaltres des de 2018 hem estat implementant un sistema que està basat en l'holocràcia i la sociocràcia, on promou molt l'autogestió i sobretot la diferència que no cerca el consens, sinó que funciona per consentiment. Per tant, és que si jo confio en tu i hem decidit que tu t'encarregues d'això, o que vosaltres com a grup us encarregueu d'això, funcionant per consentiment, i aquí manau vosaltres i no hem de decidir constantment cada decisió en grup, no? Per tant, aquesta evolució del sistema de feina i tant de combinació de personal remunerat i de voluntariat ha estat un viatge superinteressant d'aquesta segona part del projecte, que encara està impolint, però realment hem vist una millora de la relació tant del personal contractat, remunerat, amb el projecte, com del propi voluntari amb el projecte, perquè era molt difícil ser voluntari de Cine Ciutat en un principi, perquè pareixia que tenies tota la responsabilitat del projecte damunt la teva esquena, i vàrem anar evolucionant, ja t'he dit, crec que és una altra conversa sencera, però sí que ajuda tenir aquest contacte directe amb la comunitat i permetre ser un espai actiu, amb una escolta activa i uns mecanismes de participació activa dins el teu espai amb la comunitat, i dos, sempre i estar oberts a variables contemporànies de la participació i la gestió.
perquè molt de pics en els moviments assemblearis i participatius tenim, a la meva experiència personal, venim d'una concepció molt arcaica i primigènia del que és la participació, que dificulta l'evolució d'un projecte. Interessantíssim. Jo us he de dir, a nivell de voluntariat i per ficar una miqueta la nota del que ens ha passat a nosaltres al Texas, és que sí que hi havia una part de gent que era aquesta entitat veïnal, que era Salvem els Texas, que era un grup de gent, veïns, comerciants i gent de la zona que va participar molt per intentar mantenir els Texas, que parlava contínuament amb la propietat, etc, que realment han fet una feina important de difusió durant el temps que ha estat tancat, que en el moment en què vam decidir que reobríem vam parlar amb ells, els vam convidar que vinguessin un dia i han sigut persones super implicades amb el projecte en la mesura en la que lògicament han pogut i els hi han permès també perquè al final són voluntaris, no havien de treballar per entendre'ns, no? Però sí que ens han dit hòstia, mira, que si s'ha d'enganxar un cartell us el vaig enganxar, si he d'anar a repartir uns flyers a la pastisseria del costat us els vaig a repartir i ens han donat un cop de mà amb això i sobretot a nivell de difusió, a nivell de barri, que és el que ja estàvem fent, que ha sigut molt gratificant. I també us dic que fins i tot el primer dia de la roda de premsa, diverses persones escrivint-nos dient vull treballar amb vosaltres, de gratis és igual, vull fer de becari, vull fer el que sigui, però aquest projecte m'encanta. Hosti, i situar tot això i dir, un moment, que això ho hem d'anar cohesionant i hem de fer una cosa lògica i que tingui cert sentit, no? Doncs en això estem treballant, però experiències com la de Cine Ciutat són molt interessants. Clar, diguem que hi ha molta gent, no?, assedegada de participar, de trobar gent, no?, amb els seus propis valors, amb els mateixos valors, per construir. I aquí hi ha una pregunta... Sí, si me permets, arrel d'això, és que nosaltres sempre dèiem que Cine Ciutat no la va salvar els cinèfils de Mallorca, van salvar la gent, perquè varen trobar molta gent que, com tu dius, per filosofia, pel que sigui, valen voler, sigui aportar econòmicament o amb el seu temps i les seves mans, perquè compartien aquesta filosofia. Per tant, sí que m'ha pareix interessant des d'aquest punt de vista. Sí, i també per mi hi ha un punt que més enllà dels qui ens dediquem o treballem activament a la cultura, és a dir, que és la nostra feina, no? O no, és quin tipus de societat volem, no? I això amb el Texas ens hi hem trobat, és a dir, tu vols formar part d'una societat que no tens un cinema de barri, que no tens un teatre a prop i que si vols anar al cinema has d'anar a multisales, has d'anar a veure-ho a Netflix des de casa teva. És a dir, vols aquest tipus de societat o vols una societat on puguis fer comunitat i poder explicar als teus fills, mira, hi ha una altra manera de veure cinema perquè és la que jo vivia quan tenia la teva edat, o quina societat vols, no? I hi ha molta gent que s'ha implicat perquè realment dius, bueno, o m'implico, o hi poso feina, o hi poso diners, o hi poso alguna cosa, o la societat que jo vull no la tindré. Crec que això és essencial. Veient cap on remem com a societat i cap a on estem anant, aquí vindria la pregunta, no? O sigui, des de Platònic i Goteo estem preocupades, no?, davant les últimes cancel·lacions per censura de diferents actes culturals. No sé si vosaltres dins la pròpia entitat, amb els col·legues segur, no?, però dins la pròpia entitat esteu començant a considerar algunes accions o teniu pensades algunes aliances? Mira, jo diria des del nostre punt de vista, bueno, primer que parlant en plata i explícitament, l'única forma d'aturar el feixisme és en comunitat. És a dir, és agrupant-nos entre nosaltres, és explicant-nos, és ajudant-nos i és teixint xarxes. És que és l'única manera de solucionar aquest tipus de problemes. És a dir, que el problema d'un és el problema de tots. Si estan censurant una obra de teatre que parla d'un mestre republicà o censurant una obra de teatre que parla sobre els trastorns alimentaris, ens estan censurant a tots al final. Vull dir que no és una cosa o una altra. Si no ens ajuntem, ho tenim complicat. Aquí a Catalunya sí que ha succeït, i bueno, arreu d'Espanya també, l'Associació d'Actors i Directors, l'Associació de Teatres, sí que van fer un manifest del no a la censura, que molta gent s'hi ha acabat acollint també, que crec que és la forma en la que hem d'anar, en la que ens hem de dirigir. I nosaltres des del Texas, evidentment,
a més, casualitats de la vida, hi ha algun d'aquests espectacles que encara no puc dir, però algun d'aquests espectacles el tenim programat en el teatre. Ens ha fet gràcia dir, mira, doncs al final serem els que reivindiquem, pues todo lo censurado que venga para acá, no? Però sí que, evidentment, si no fem teixit i no fem alguna cosa per evitar això, tenim un problema, està clar. Sí, vull dir, crec que no fa falta dir molt més, no? I és cada dia. Vull dir, això no és una qüestió tampoc de... I no va de campanyes i no va d'un post, va de dia a dia i obries negoci i fer la teva feina i la nostra feina sempre... Vull dir, és que un poc xerrant del que dèiem, no? De la societat que volem, és que nosaltres cada dia i la programació de Cine Ciutat i les accions amb altres entitats que fem el projecte estan basades en un codi ètic, en un missió, visió i valors, i això mos influeix en el dia a dia. Per tant, és també aquesta feina del dia a dia de no sentir por, de dir, ui, ara aquest esdeveniment el faig perquè no, el faig, si ho feia ahir, avui ho he de fer més encara, vull dir, amb més convenciment encara, no? Perquè sí, vull dir, és que jo crec que la lluita, evidentment que les accions puntuals i agrupals són crucials, però després també aquesta feina del dia a dia i de que la gent vegi amb normalitat que un dimarts qualsevol tu pots anar i vas a veure una pel·lícula de temàtica X o Z o el que sigui, crec que això també és important i continuar, no com si no existeixin, però sí sense... però actuar no com a reacció a la seva existència, sinó que es vegi que surt com a proactivitat de la teva existència, també m'apareix clau, perquè això juga un paper en el subconscient col·lectiu que m'apareix important. Bueno, de qui marca relat, no? Al final, és a dir, o te'l marquen o el marques, i crec que al final en un espai cultural és que has de marcar relat, vull dir, és així, vull dir, amb les petites coses, les petites decisions del dia a dia, és com marques el teu relat, doncs en el cas del Cine Ciutat, quines pel·lícules, programes, què fas o deixes de fer, en el nostre cas el mateix, tant en el cine com al teatre, què fem, què deixem de fer, com ho expliquem, com ho venem, ja només per al simple fet en el nostre cas particular, que és una cosa que no he dit, però que sí que hem deixat molt clar durant tot el procés que els cinemes Texas seran tot cinema en català, és a dir, o bé en versió original o subtitulat o doblat en català, i el teatre majoritàriament, perquè no tot és en català i perquè hi ha moltes produccions en castellà que també ens semblen interessants, però que volem anar cap en aquesta línia, no? Són decisions polítiques i són decisions que s'han de mantenir al dia a dia per fer realitat el teu relat, això està clar. I entenc que és crear aquests espais, no? O sigui, crear aquests espais que al final la gent és on va el que comentàveu, no? El relat, no? O sigui, hi ha espais en els que potser generacions més joves, no? Que encara estan conformant, no? La seva opinió del món, no tenen experiència, és normal, han d'escoltar diferents veus, que, bueno, la idea seria que això fos un, un, un viatge per tota la vida. Però crear aquests espais creiem que és molt important. I, per exemple, us volíem comentar que estem creant, junt amb Cassoni i BitLab, un espai que es dirà La Guixeta, que és un PeerTube, no sé si coneixeu PeerTube. No? És una mena de... Bueno, és com el YouTube, però amb codi lliure. Doncs l'espai és que sigui... La idea és que sigui un espai segur on tu puguis anar a veure contingut cultural i no et surtin anuncis de criptobros, ni anuncis de negacionisme, ni anuncis de... Clar, perquè és això, no? Sembla una bajanada, però tu potser pots anar amb tota la bona fe a buscar un contingut concret que podria ser el vostre, no? En lloc com YouTube, o l'algoritme intenta girar la truita. Aleshores, estem com creant aquest espai, preguntant a diversa gent. M'agradaria com això preguntar-vos, no? O sigui, demanar-vos què hauria de tenir aquest espai perquè trobéssiu que fos interessant. Que fos ètic. Bé, sí. No, jo anava a dir que sense anuncis de criptobros jo no sé si m'apuntaré, perquè és la raó principal, aquests pre-rolls que en 10 segons te solucionen la vida, joder, jo me motiva cada dia. No, crec que m'apareix crucial aquesta,
el punt de trobada. I un altre pic és que pareix que estem dient el mateix, però ara, clar, estem en una conversa que bé, com sabeu, i ho has mencionat, Sem, no? Que en el món del cinema la translació, no, del consum audiovisual dins el marc digital és una conversa que està cada dia allà, no? I plataformes i tal i qual. Per tant, és un tema que tenim molt treballat i per jo el que és crucial és, primer, no entendre-ho com una discussió binària, no? Això és crucial, sinó que és complementària, i jo som el primer que tinc a casa meva gairebé totes les plataformes disponibles i me deixo una pasta cada mes en plataformes perquè això és complementari, però crec que una part crucial perquè un entorn digital sigui interessant, especialment per tipus de públic que estem xerrant, no? És tant la capacitat de fer comunitat dins l'espai com la curadoria dins l'espai. Vull dir, qui t'agafa la mà i te du en aquest espai i si tens dins el propi espai mans que t'ajudin, no? Perquè la gran diferència per jo ara mateix entre l'espai digital i l'espai físic, quan l'espai físic fa la seva feina, és la curadoria i l'acompanyament, no? Perquè nosaltres, una de les lliçons, crec, penso jo, socials de la pandèmia, és que abans de la pandèmia nosaltres pensàvem com a usuaris que el que volíem era una black box, no? Que diuen amb tot el contingut, un abisme infinit de contingut, deixa'm la caixa i jo deixem l'opció d'escollir tot el contingut del món, no? I quan la pandèmia gairebé ens ho va donar, no? En totes les plataformes, tenim una conya dins l'indústria que és que el programa més vist a Netflix és la pàgina d'inici, perquè estàs perdut dins aquest abisme i te passes una hora cercant la pel·lícula que vols veure i acabes veient un altre pic el capítol de l'incendi de The Office, no? Perquè ja no saps què fer i te vols riure una estona. Per tant, crec que aquesta curadoria, traslladar aquest acompanyament que feim als espais físics a l'espai digital, és clau. Em sembla molt interessant el que comentes, perquè una cosa que ens han dit molt els veïns del Texas era, hòstia, és que a mi el que m'agradava era anar al Texas a veure què feien. Sense saber què feien, perquè confiaven en el criteri de l'espai i deien, no, i jo tinc que cada dimarts vaig al cinema i que me echen el que me echen i aprenies moltes més coses i veies moltes més pel·lícules que segurament no haguessis vist, no? Això que comentes és interessant. Per a mi em sembla que també hi ha una part, també és molt redundant, és molt filosòfica, o entraríem ja en un debat superpolític, però que per mi al final és de qui és el poder. És a dir, si nosaltres deixem el poder en mans de les grans corporacions com YouTube, com Netflix, etc, de prendre decisions que afecten sobre què és el que podem o no podem consumir culturalment, ens l'estem traient a nosaltres mateixos. És a dir, nosaltres podem triar d'entre el que ens ofereixen, però si nosaltres a sobre tenim la possibilitat de poder-nos ajuntar entre uns quants i poder potenciar, poder posar els productes o els continguts que nosaltres considerem en un lloc, el poder al final el tenim nosaltres, no? I això, per molt que sembli una tonteria, a la llarga ja estem veient que no ho és, no? Perquè els algoritmes que sempre expliquem no són tals. Els algoritmes són persones decidint coses, no? I decidint que el contingut del criptoboró o de la persona fascista que està explicant no sé què al YouTube té moltes més visualitzacions o està molt més recomanat que d'altres continguts culturals que potser obren mirades o diversitats que no s'estan plantejant, que estan molt més apartats, no? Bueno, és per donar-li una volta, la veritat. Em sembla molt interessant. Bé, doncs, en aquest punt, que crec que portem mitja hora llarga, jo us diria si hi ha alguna cosa que considereu que us ha faltat, no? Per explicar, o si voleu potser recomanar alguna altra entitat, no? O, no sé, alguna coseta que vulgueu compartir. No sé, per jo sí que, primer de tot, animar la gent, perquè el que dèiem fa unes preguntes, no? De que una campanya de mecenatge no és per un moment concret, sigui de desesperació o de començament, sinó que està allà, és una opció. Però dins, una cosa que sí que he vist en companys és que, com que fa un poc de por preparar la campanya o simplificar la campanya de dir, ai, com que han funcionat altres, jo ara poso jo d'això i la gent començarà a donar doblers.
crec que la feina de la campanya, els gruix de la feina està abans. Vull dir, nosaltres ens van passar 6 mesos preparant la campanya de crowdfunding. Clar, després van ser 130.000 euros. I clar, la gent diu, com ho vareu fer? I diu, bueno, no sé, no dic, vull dir, com una comunitat generosíssima, vull dir, és això. Però és veritat, també hem de dir, va haver molta feina darrere i molta feina de fer precomunitat. Vull dir, per nosaltres va ser molt interessant xerrar amb la gent en col·lectius i iniciatives que ens ajudaven a tenir recompenses, per exemple, que no només les recompenses només estaven vinculades a Cine Ciutat, sinó que estaven vinculades en el barri, a tots els que es envoltava. Per tant, donar suport a Cine Ciutat donava suport a iniciatives del barri, perquè tu estaves donant des tot bé a Cine Ciutat, però estaves anant, la recompensa acabaves a una llibreria del barri. I fer aquesta xarxa pre-campanya perquè fos després escalonar bé i planificar bé la campanya i la comunicació, el màrqueting, un altre pic que tu deies sempre. Crec que aquesta feina prèvia és molt important perquè és que te canvia el manco pel que la nostra experiència i experiència de companys que ho han viscut amb més dificultats i també altres que ho han tingut també com van tenir nosaltres. Crec que la diferència estava en informar-se prèviament de què funciona el teu àmbit, ser creatius i fer feina prèvia d'aquesta xarxa comunitària per saber com enganxar la gent i d'on enganxar la gent per després fidelitzar i tot això que en dèiem al principi, no? de fer la comunitat posterior. Crec que aquest treball previ ja vosaltres donar moltíssima ajuda en aquestes passes i després en cercar un poquet per internet trobes coses. Crec que aquesta part prèvia és crucial i de veritat que un altre dia ja tancaré amb aquesta frase que m'han dit tant de temps i que vaig dir abans. És unes experiències que jo sé que quedarà en jo per la resta de la meva vida. És veritat que ara mateix no me plantejo una altra campanya, però és un procés irrepetible, vull dir que jo m'enduré sempre, perquè es va ser preciós. I els missatges i com connectes amb la gent és una cosa que és impossible no recomanar, perquè és una experiència vital, preciosa. Totalment, totalment. Bueno, sí, el que ell comentava és algú que se li acudeixi fer una campanya que no se li acudeixi el dia abans. És el que diu ell. Sí. Que moltes vegades vivim en una societat de la immediatesa, que tot ens condueix aquí, en el sector cultural més encara. Vull dir que és una cosa que tot ho hem de fer d'avui per demà, no? I que realment el teixir comunitat, teixir xarxa i pensar tota aquesta campanya requereix temps, és el que comenta. Nosaltres també vam estar molts mesos abans ja pensant, donant-li voltes, quin tipus de recompenses, fent base de dades, anem a parlar amb les entitats, tal. O sigui, abans d'engegar ja havíem fet molta feina, com ell comenta. Nosaltres, quan vam engegar, vam fer una roda de premsa per explicar-ho, és a dir, els periodistes eren importants, però vam fer una festa popular al barri perquè la gent vingués, hem fet unes quantes sessions de portes obertes per parlar amb la gent in situ, explicar-li, parlar, no sé quantos, resoldre tots els dubtes, una bústia d'email on anar responent a tothom, una sèrie d'activitats, doncs encartellades, flyers, publicitat online, una sèrie de coses que ens han ajudat a poder teixir, a poder fer gran el missatge que estàvem explicant, no? I afortunadament ha anat molt bé i, com diu el Javier, també és una experiència que jo m'emportaré també segur per tota la vida, perquè ha sigut, jo els primers dies de la gent il·lusionadíssima, contentíssima, amb la persiana oberta del Texas, dient que torneu, hòstia, que bé, quina il·lusió, i explicant-te les seves històries i veure l'important que és per molta gent que el mantinguem, doncs, hòstia, és una cosa que tampoc segur per sempre. Ostres, doncs, moltíssimes gràcies per la part que ens toca com a equip d'haver-vos pogut acompanyar en aquests projectes. I poc més, doncs, moltes gràcies. Ha sigut superinteressant. Segur que més d'una campanya farà una ullada i dirà, ostres, això és important, que igual que m'ho hagin explicat abans de començar. I poc més. Doncs això, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Ens veiem. Gràcies a tots. Apa, salut. Adéu. Adéu.